senyor alcalde de la ciutat de Xàtiva, el Doller, Cerdà i Boluda, regidora de Cultura Festiva, Maria. Un any més, el pati de la Casa de la Cultura de Xàtiva ens acull amb els braços oberts. Ens reunim veïns, famílies i visitants de tot arreu per a viure un dels moments més esperats i emotius, la presentació pública de la Reina de la Fira d'agost 2026 i la seva cor d'honor. Estic segur que a més d'un dels que estan així se li haurà canviat la cara al veure'm agafar el micròfon. De segur no s'esperaven per a res i fora jo qui tinguera l'honor de presentar una vesprada tan especial. Tinc la sort de conèixer a tots i a cada un d'ells. I si parlem de persones que han marcat el camí per a trobar-me avui a Dalt, és de justícia nomenar a Nadine, la nostra reina. Tinc la gran fortuna de conèixer-la millor que ningú, perquè és la meva neboda. Una neboda a la qual estime amb bogeria i amb qui compartim moments en família, la qual cosa, tot s'ha de dir, m'ho va posar ben difícil i ara és el moment de parlar de Nadine, aquesta xiqueta de cara bonica i d'un somriure sincer, d'aquelles que transmet llum només amb la seva presència. Hi ha persones que sense buscar-ho tenen la capacitat d'il·luminar qualsevol lloc on van, i ella és una d'elles. Propera, alegre i profundament il·lusionada. Allà on va cautiva a tot aquell que té la sort de conèixer-la. Avui assumeix amb responsabilitat i el cor ple d'emoció l'honor de ser reina de la Fira 2026. Disposada a representar a Xàtiva, acompanyada per Carles Rodríguez Martos, rebem a la dama de la reina de la Fira, Oana Florina Sonca. Acompanyada per Enric Grau Lacosta, rebem a la dama de la reina de la Fira, Alma Grau Lacosta. Acompanyada per Álvaro Lloret Peralta, rebem a la dama de la reina de la Fira, Nerea Albert Díaz. I ara sí, amb molt d'orgull vos presente a la senyorita que exercirà el càrrec de reina de la Fira d'agost 2026. Acompanyada per Fran Gallego Albert, rebem a la reina de la Fira, Nadine Ferrando López. Senyores, bona nit. Diuen que hi ha moments de la vida que semblen trets d'una pel·lícula. Moments que esperem durant molt de temps, que imaginem una vegada i una altra i que quan finalment arriben costa creure que està passant de veritat. Així, a la nostra ciutat de Xàtiva viurem del 14 al 20 d'agost allò que formarà part de la nostra història. Començant. Tinc la sort de compartir-la amb persones que ja estan presents en alguns dels meus millors records. Fran, Pablo Gonza, Alba Nerea i Álvaro, i Joana i Carles. Ells no són sols els que m'acompanyaran durant aquesta fira. Són els meus amics, els que hi han estat presents en el camí fins a arribar ací. Espero que tingueu el plaer de conèixer-los tant com jo he tingut la sort de trobar-los en el camí de la meva vida. Encara no podem contar-vos com acaba aquesta pel·lícula, però sí com comença, observant el calor humà de totes les persones que ens doneu suport i que vos reunir per celebrar junts la nostra festivitat. Aquesta nit es tanca una escena, però ja podem sentir com la següent està a punt de començar. Una escena en què Xàtiva sencera serà la protagonista. Només podem dir-vos que tenim moltes ganes de començar a viure-la. Moltes gràcies a tots i a totes per compartir aquest moment amb nosaltres.
La fira és molt més que una cita en el nostre calendari. La fira és memòria compartida, retrobament, convivència i també la millor expressió del caràcter obert, acollidor i orgullós del nostre poble. I precisament perquè la fira és patrimoni de totes i de tots, també ho és la figura de la nostra o de la seva reina, de la reina de la fira, de la seva cort d'honor i dels seus acompanyants. Elles i ells representen allò que som com a ciutat. Representen la il·lusió, la joventut, el compromís i sobretot representen millor que ningú l'estima per aquesta ciutat. Per això és hora de despedir a la nostra reina i la seva cort d'honor de l'escenari. Acompanyada per Borja Bautista Mateu, acomiadem a la dama de la reina de la fira, Paula Patiño López. I per últim, acompanyada per Frank Gallego Albert i l'alcalde de la nostra ciutat, Roger Cerdà i Boluda, acomiadem a la reina de la fira, Nadine Ferrando López. Vos desitgem molt bona vesprada, molt bona fira i dir-vos que n'hi ha un xicotet aperitiu a l'acabar aquest acte. Moltes gràcies. Gracias.